Bé, si us sembla, comencem. És que res Sí, per respecte vale, als que ja s'han connectat i llavors ja anirem entrant els que vagin perfecte. connectant-se. Bé, hi ha gent que ja es va connectar en el webinar anterior que vam fer el 5 d'octubre i avui doncs, tractarem també una miqueta el tema de la nova llei Crea i Creix, aquesta nova llei que converteix en obligatòria, no?, la factura electrònica per les empreses, i anirem una miqueta més enllà amb una demostració pràctica i ens ho oferiran, doncs, com ja el vam fer l'altra vegada, el Víctor Arbúcies, el director comercial del GIA, i el Gerard Sardina, director comercial de Cloverdoc. Llavors, ells us explicaran una mica això, no?, el que és la llei, quin abast té, com ens afecta, i aquesta demostració i aquest torn obert de preguntes que podeu fer tots vosaltres, que és el que més interessa, no?, saber a veure quines inquietuds i quins dubtes teniu referent a la nova llei. Així que dit això, dono pas al Víctor, que ens farà una mica d'introducció Doncs, del tema. gràcies, Eva. I com has dit tu, aquesta sessió de webinar és una continuació de la que vam fer el passat dia 5 del 10 i amb la qual vam aprofundir més sobre la llei Crea i Creix, què era la llei Crea i Creix, quin calendari hi havia, a l'abast de la llei de la factura i qui era Cloverdoc i com us podíem ajudar respecte a la llei Crea i Creix. Val? Llavors, degut a que hi ha nou assistents, als participants al webinar d'avui, el que has comentat tu, volem doncs fer una introducció per a aquells nous participants que estiguin al corrent, que és la llei Crea i Creix, quin calendari n'hi ha i com afecta aquesta a les empreses. Vale? I una vegada feta aquesta introducció, el que volem és fer una demo, vale? En la qual volem que els assistents puguin veure la solució Cloverdoc referent a la llei Crea i Creix. D'acord? Llavors, jo no m'allargo més. Gerard, te dono el torn de paraula a tu i endavant. Perfecte. Bé, doncs el que comentaven, tant l'Eva com el Víctor, bon dia a tots. La idea avui és anar una miqueta més ràpid que l'altra vegada. Pels que esteu apuntats per segona vegada, veureu que vaig bastant més ràpid per no carregar una mica la presentació. Fer una mica una ullada a la nostra eina també i sobretot deixar tota la part oberta de torn de preguntes i qüestions que l'altra vegada va quedar una miqueta més curta. Avui allargarem una mica més en base a consultes. Com que la sessió l'Eva l'està gravant, també, si us queden dubtes, evidentment, posteriorment o en dies següents podeu contactar amb nosaltres, en qualsevol dels tres, per poder ajudar-vos i aclarir coses que puguin quedar en el tinter, no? Bé, avui, el que deia, una mica a l'índex, però aniré bastant més ràpid, molt més ràpid que l'altra vegada. És una mica, primer, explicar una mica què és la llei Crea i Creix, quin calendari ha seguit aquesta llei, quin és l'abast d'aquesta llei en relació a la factura electrònica, perquè la llei va més enllà de la factura electrònica, però sobretot per les empreses que ja esteu treballant en el dia a dia us afecta en la factura electrònica. Qui som nosaltres i com podem ajudar-vos. A partir d'aquí, tota aquesta part la explicaré una miqueta en base a la pròpia demo o ensenyar-vos una miqueta la nostra eina, que ja la tenim feta, que ja estem treballant evidentment, amb clients nostres amb la factura electrònica ja fa molts anys, tant a nivell nacional com a nivell internacional, i perquè tingueu una miqueta una idea de com ho fem i com ho veuen els clients i com es treballa amb l'eina de forma molt light, d'acord? No entraré en fer una demo profunda perquè ens podríem tirar molt de temps. I, sobretot, la part final, que serà tota la part oberta de qüestions i consultes, no? Intentar respondre en la mesura que ens sigui possible a totes les qüestions que em pugueu fer. Bé, la llei Crea i Creix, doncs el que comentàvem, els que no tingueu informació, la setmana que vam fer el webinar, doncs bàsicament persegueix agilitzar la constitució de noves societats, que no és factura electrònica, controlar la morositat i l'últim
és establir la factura electrònica obligatòria per tots els intercanvis entre empresaris i professionals. I en base a això és el que va a la webinar d'avui, perquè això afecta les empreses que ja estan operatives i treballant. D'acord? El calendari que ha seguit aquesta llei molt per sobre es va aprovar el 29 de setembre del 22. Teòricament, una llei que s'aprova va molt més ràpid al plantejament, però com que la llei abarca moltes qüestions i algunes van generar o impliquen modificacions per a les empreses, doncs va patir una sèrie de demores per la complexitat de la pròpia llei, a nivell de deixar que haguessin al·legacions per part de diferents institucions i empreses, fins que es va generar un esborrany el dia 15 de juny del 2023 i es creia que això ja era definitiu un cop que havien passat les al·legacions, però resulta que hi ha 2 articles de la llei que impacten o xoquen o es solapen, digueu-li com vulgueu, amb el tema de la Comissió Europea, lleis que estan per sobre de les lleis nacionals, ja que estem dintre de la Comunitat Econòmica Europea. Això es pot subsanar i, de fet, ja està en procés de subsanació amb el que s'anomena una excepció comunitària, que la Comunitat Econòmica Europea té un màxim de 3 mesos per dir que és ok i que això donarà pas a que la pròpia llei que es va aprovar el 29 de setembre es pugui publicar en el BOE i un cop que es publica en el BOE ja entra, en aquest cas aquesta llei, entra en vigor de forma directa. És cert que després hi ha 2 fases. Dintre dels primers 12 mesos, les empreses que estigueu facturant més de 6 milions d'euros tindreu 12 mesos per adaptar-vos a tenir que fer la facturació de forma electrònica i les empreses que estiguin sota d'aquest nivell en els 12 mesos següents, si tot va com té que anar, que sembla que sí, doncs al gener del 24 entrarien aquests 12 mesos primers i durant el 2024 les empreses grans d'Espanya tindrien que adaptar-se i començar a fer la facturació electrònica i les empreses pimes més petites durant el llarg de l'any 2025 haurien d'entrar i treballar ja amb aquesta llei, no? Bàsicament, aquesta llei, en relació a la factura electrònica, busca reduir la morositat, l'expedir remet a factures electròniques i tenir una traçabilitat més transparent dels pagaments, d'acord? Aquesta factura electrònica es podrà fer mitjançant plataformes privades, com pugui ser Cloverdoc, és a dir, plataformes que puguin contractar-se, perquè la llei no només implica factura electrònica, sinó que implica altres coses que ara veurem, i necessites d'una plataforma per poder fer això, bàsicament, o d'un sistema, diguem-li com vulgueu, i també a l'Estat, l'administració pública, ha creat una plataforma nova que es diu FACE B2B. Els que treballeu o factureu a l'empresa pública ja coneixereu una perquè ho esteu fent, que es diu FACE, que és la plataforma pública per poder facturar, per exemple, quan feu una venda amb un organisme públic, digueu-li hospital, ajuntament, conselleria, etc. Doncs ara l'estat espanyol ha creat una segona plataforma que es diu FACE B2B, que lògicament serà d'obligatori pas per aquesta plataforma. Per això dic que es poden treballar amb les dues, perquè hi ha moltes empreses que ja tenen plataformes com Cloverdoc, que estan treballant la factura electrònica amb el FACE i amb Clover, i que ara tindran que treballar amb el FACE B2B també. D'acord? La factura electrònica permetrà 3 formats, l'XML, l'UVL i l'EDIFAC. L'XML és el format més estandarditzat, l'UVL és l'estàndard d'Europa i l'EDIFAC és un format molt utilitzat en empreses del sector alimentari a dia d'avui. Les factures hauran d'estar signades electrònicament, és a dir, si no esteu signant les factures, doncs a partir de que entri aquesta llei en vigor hauran de tenir signatura digital, perquè ja dic, la factura electrònica ja no hi ha moviment de paper i no hi ha moviment de PDF, sinó que és un format encriptat que té que ser un d'aquests 3. I, a més, aquestes factures tindran que haver una informació sobre dites factures. Com a mínim, la llei demana que amb un màxim de 4 dies
el proveïdor, per exemple, tingui coneixement de si la factura està acceptada o rebutjada, tingui coneixement de la data i tingui coneixement del tipus de pagament. Té que haver algun lloc on consti aquesta informació. Evidentment, es deixa també obert el tema a que una empresa pugui informar de més coses sobre la factura. Però, com a mínim, aquestes tres coses, aquests tres conceptes, acceptació, rebuig, la data i el tipus de pagament haurà d'estar informat en algun lloc. D'aquí el tema de plataformes privades. Bàsicament això, el que s'anomena en el lèxic normal, és tenir un portal de proveïdor i un portal de client, perquè la informació té que ser bidireccional. Hi ha dues excepcions que no han de fer la factura electrònica, que són les anomenades factures simplificades, els tíquets, d'acord? I les empreses que la seu no estigui a Espanya. Aquestes empreses no tindran obligació d'entrar dintre del paraigües d'aquesta llei i començar a emetre factures en format electrònic, d'acord? La resta de les empreses espanyoles tindran que passar a fer facturació electrònica. Bé, aquí obviaré la part aquesta de qui som. De forma molt ràpidament, som una empresa, nosaltres que ens dediquem comercialitzem i fabriquem, de fet el software és nostre, una eina documental que es diu CloverDoc. La nostra empresa, una de les dues que tenim, també es diu CloverDoc, i bàsicament el que és CloverDoc és una plataforma que és capaç de gestionar documents i dades amb intel·ligència artificial i que permet integrar-se amb qualsevol eina exterior, ERPs, plataformes, entitats financeres i demés, i gestionar no només els documents, sinó les dades que contenen aquests documents. A més, és multidioma, és multimoneda i és multicompanyia. És una solució SaaS. SaaS vol dir Software as a Service, és a dir, és una solució pagament per ús, la solució que nosaltres treballem, venem i amb la qual hi ha moltes empreses que ja estan treballant, no? Com podem ajudar-vos a complir la llei Crea i Creix? Doncs, una miqueta ara, quan us ensenyi la pròpia eina, aniré explicant tot el procés tant de factures entrants, el que afecta als proveïdors vostres, i factures sortints, el que afecta a la vostra facturació o emissió de factura als clients. Bàsicament, com està configurat el Clover amb aquestes dues àrees, doncs tenim l'àrea proveïdors i clients, utilitzem intel·ligència artificial, és a dir, la nostra eina és capaç, sense intervenció humana, d'arribar a generar un precedent comptable en el vostre ERP, sigui el que sigui, d'acord? Incorpora més àrees que ara veureu, però que no explicaré quan ensenyi l'eina, que ja estem integrats amb el FACE, perquè tenim clients que ja estan venent a administració pública i ja estem generant factures electròniques directament a l'administració pública, que ja estem integrats també amb la nova plataforma que ha muntat l'administració pública per aquesta llei. De fet, la van obrir abans d'estiu i van deixar que totes les empreses que estem ja treballant o que ens volguessin connectar per poder oferir aquest suport a les empreses, quan entri la llei, doncs ens van obrir la plataforma i, en aquest cas, els nostres programadors ja van començar a muntar el pont, el connector, digueu-li com vulgueu, per poder treballar amb la plataforma nova. També estem integrats amb AICA. No sé si algú dels que esteu connectats aquí sou del sector agroalimentari. Si ho sou, doncs us sonarà això, perquè aquesta plataforma és el mateix que això, però per al sector agrari. És a dir, i també és obligatori estar integrats amb l'AICA. I també estem, lògicament, en CloverDoc és una eina que estem homologats per l'agència tributària, estem ja presentant, ja fa molts anys, per a empreses que treballen amb la nostra eina i que necessiten o són de més de 6 milions d'euros de facturació o treballen intracomunitari i tenen obligació de presentar a l'SI, que és el Sistema d'Informació Immediata de l'Agència Tributària, i a més estem integrats amb Hisenda i no només amb la Hisenda de Madrid, sinó que també amb Canàries i amb el País Basc, que tenen delegats els impostos i, per tant, la presentació és una miqueta diferent. CloverDoc a dia d'avui ja dic que ho estem fent per clients
Per tant, la integració aquesta també la tenim feta dintre de l'estàndard de la nostra eina. D'acord? Tanmateix, estem integrats amb els principals ERPs del mercat. És a dir, estem integrats amb SAP, estem integrats amb qualsevol versió dels ERPs de Microsoft, estem integrats amb SAGE, estem integrats amb el Banc Central Europeu per l'intercanvi de divises, estem integrats amb el software del Sol, estem integrats amb l'A3 de gestories i amb altres ERPs verticals que en el seu moment es va donar el cas de que hi havia clients que volien treballar amb la nostra eina per tot el tema de digitalització i optimització de costos i control i traçabilitat dels documents i, per tant, van demanar que ens integréssim amb el seu ERP, encara que fos un ERP vertical, no? Com ho fem? Doncs ho fem amb una eina que és un API, que bàsicament és un software que el que permet és intercanviar dades. És com si fos un web service, de fet és un web service. A més, la nostra eina incorpora tot tipus de signatures. Per què? Evidentment, la llei obligarà a signar electrònicament els documents, que la signatura que s'utilitza és la pròpia que teniu les empreses per presentar els impostos a Hisenda, doncs aquesta signatura digital, la nostra eina, permet pujar-la per cada companyia i automàticament els documents, quan entren dintre de la nostra eina, es signen de forma automàtica, sense tenir que fer res. Però tenim altres signatures perquè tenim àrees de recursos humans, tenim àrea de gestió d'altres tipus de documents, inclús documents crítics que necessiten una signatura amb validesa legal perquè pogués haver després alguna reclamació de qualsevol mena, doncs tenim també integrades signatures amb cobertura legal, amb el que anomenem un tercer de confiança, i també tenim signatura biomètrica, signatura via SMS, etc. A l'estar homologat per l'Agència Tributària, totes les factures en paper es poden destruir un cop que entren dintre de la nostra eina. Legalment, els únics documents que a Espanya es poden destruir un cop que estan signats digitalment i digitalitzats amb una eina homologada són les factures de proveïdors i les factures simplificades o ticket o notes de despeses. Evidentment, quan entri en vigor la llei Crea i Creix, la immensa majoria del vostre volum de factures de proveïdors que ara esteu rebent segurament en paper o les esteu rebent en format PDF electrònic directament, es rebran en format electrònic XML o VL o EDIFACT. Per tant, aquestes factures ja no tindreu que destruir-les, quedaran signades electrònicament, treballeu amb Clover o treballeu amb altres softwares homologats, però si teniu proveïdors petits o proveïdors internacionals que no estaran obligats a la factura electrònica, continuareu rebent factures en paper, amb un nombre bastant més minso, però continuareu rebent aquestes factures. Doncs si teniu una eina com Clover, aquest paper que ara heu de guardar doncs es pot estripar un cop que estigui digitalitzat dintre de Clover. Sobretot, on te fa més goig és a les factures simplificades, els tíquets famosos, perquè si teniu departaments comercials o despeses i demés, doncs això lògicament continuarà existint perquè aquestes empreses no estan obligades a facturar electrònicament, com he dit abans, és una de les excepcions de la llei, i per tant us podem continuar enviant factures simplificades en paper. Tot i que el paper pròpiament dit, amb les factures s'ha reduït molt en els últims anys en el sector empresarial i ja moltes empreses reben pràcticament el 80 o 90% de les factures, bé siguin simplificades o bé siguin normals, les reben en format electrònic, en PDF. D'acord? La nostra eina controla qualsevol tipus de documents mitjançant estats, que és un dels requeriments, si us sona, que ho he comentat 2 o 3 diapositives endarrere, el tema de tenir que informar de si la factura la rebutgem o l'acceptem i quina és la data de la factura i les formes de pagament, doncs això es controlarà mitjançant el que anomenen estat. De fet, en la pròpia llei s'especifica la paraula estados, que són els estats dels documents. Doncs el Clover, de forma estàndard, incorpora un workflow, incorpora un BPM, un flux per a aprovació de documents i per altres notificacions sobre en quin estat
estat està al meu document, d'acord? Això es pot utilitzar i és vàlid per la nova llei Crea i Creix, en la qual puguem informar el nostre proveïdor de la factura la rebutjo, l'accepto, o si la rebutjo, quin és el motiu, puc enviar-li notificacions al proveïdor de forma automàtica amb el motiu, o puc informar també, perquè tenim ja clients que estan treballant amb aquest sistema de portal de proveïdor i estem informant de forma automàtica d'altres estats que puguin ser interessants pel proveïdor. Què guanyem amb això? O pel client, què guanyem amb això? Guanyem, i tenim clients nostres que s'estalvien tenir el que anomenem un call center. Per què? Perquè al final la pròpia eina envia notificacions externes al client o al proveïdor informant, escolta, la factura està aprovada pel departament tècnic, està pendent de comptabilitzar, està comptabilitzada, està pendent de pagar, el termini de pagament és per tal data, o la factura no és correcta pel motiu que sigui, etc. Al final tot això va mitjançant estats. Això m'ho saltaré, que bàsicament és una explicació que ara faré amb la part de la demo, d'acord? El tema dels portals, 3 quarts del mateix. Els enllaços que ja he comentat. El que us deia abans, els connectors que ja disposem, que tenim de forma estandarditzada, hi ha més, però tenim bàsicament un fotimer de RPs que estem integrats directament amb ell per l'intercanvi de dades, que serà necessari estar connectat a l'RP vostre a alguna plataforma, a més del FACE B2B, perquè tindreu que informar als clients i proveïdors de l'estat de les factures, per això ho comentava, que estem integrats amb un tercer de confiança, que també tenim connexió amb SharePoint i amb directoris actius. Segurament que alguns dels que esteu connectats treballeu amb el Active Directory de Microsoft, doncs també tenim connexió per gestionar tot el tema de permisos, d'accés i de més, no? Per tema, òbviament, de seguretat. D'acord? CloverDoc té bastantes més coses en l'estàndard, que ara ho veurem. Que la nostra eina ja estem treballant en tots aquests sectors, és a dir, que és una eina, al final, són documents i després ens adaptem a cada casuística perquè cada sector té la seva forma de treballar, però el que perseguim no només és poder ajudar-vos amb la llei Crea i Creix, sinó també amb automatitzar processos i a digitalitzar àrees de la vostra empresa per optimitzar costos, que al final és el que les empreses cada cop busquen i necessiten en un món cada cop més competitiu i cada cop més global. El tema de poder optimitzar tots aquests tempos que s'han de fer i s'han de gastar dintre d'una empresa, però que si jo, en comptes de fer una cosa tan simple com és donar el vistiplau, per ficar un exemple molt fàcil, donar el vistiplau d'una factura que em fa un proveïdor perquè tinc el departament tècnic que té que fer unes compres i té que passar aquesta factura pel cap tècnic i té que passar aquesta factura per l'àrea d'administració i comprovar que el que jo he demanat és el que m'estan facturant, doncs tot això, avui en dia hi ha eines com la nostra que es pot fer de forma automàtica i digital i que els temps d'aprovar una factura que en una empresa normal senzilla pot trigar 2 o 3 dies, això es pot aprovar en el mateix dia. I les empreses no tenen ni per què estar a l'oficina, poden estar a casa seva viatjant o al magatzem o deslocalitzades, perquè tot això es pot fer de forma automàtica mitjançant correu electrònic i sistemes de notificacions. Això simplement són alguns exemples d'empreses que ja treballen amb nosaltres i moltes d'aquestes que veieu aquí treballen ja amb nosaltres fa anys la factura electrònica perquè altres països com pot ser Portugal, França, països de Sud-amèrica, la factura electrònica ja està al dia a dia. En Espanya, el que us deia abans, està implementada, ja implantada quan treballem amb administració pública, d'acord? I sectors del tema d'alimentació treballen amb el format EDI per defecte ja fa molts anys. Per tant, nosaltres, la nostra eina, ja utilitzem aquesta facturació electrònica amb clients com els que veieu aquí. Dit això, canviaré la pantalla per poder ensenyar-vos. A veure si em deixa... Ara. Ara suposo que esteu veient el portal d'entrada de CloverDoc, correcte?
Correcte, Gerard. Molt bé. Ok. Doncs, bueno, aquí tot això és personalitzable. Com us he comentat al principi, això és un sistema SaaS, és un sistema de pagament per ús, és un sistema que està en el cloud, no hem d'implementar res a casa de les empreses, a casa dels clients. Per tant, el nostre període d'implementació de la nostra eina o configuració de l'eina és molt ràpid. La nostra mitja estem parlant de 2-3 mesos. Què vol dir? Doncs que tenim temps suficient inclús per una empresa que estigui dintre de l'SI i que tingui que entrar dintre de la llei Crea i Creix i no hagi fet cap passa encara, tot i que dic que ja fa mesos que nosaltres estem movent a nivell nacional i estem treballant ja amb moltes empreses que els estem preparant tot el tema, no tingueu por en el cas de que us agradés la nostra eina, volguéssiu contactar amb nosaltres per poder implementar l'eina i està dintre de la llei. El que us he dit abans, un cop que es publica en el BOE hi ha 12 mesos perquè les empreses s'adaptin, que les primeres que entraran són les empreses de 6 milions d'euros. La nostra eina som capaços d'implementar i complir la llei en 2-3 mesos de mitja. Tinc clients que hem sigut capaços de fer en un mes i tinc clients complexes que potser hem trigat 4, però la nostra mitja, entre 60 i 90 dies, l'eina està funcionant i entraríem dintre de la normativa que marca la llei. El que us he dit, això és personalitzable i això que esteu veient és el que teòricament també veuria tant els vostres proveïdors com els vostres clients si agaféssiu la nostra eina i tinguéssiu que complir la llei. Per què? Perquè en el cas dels proveïdors, el que us deia abans, la llei diu que el proveïdor tindrà que tenir un lloc on poder veure en un màxim de 4 dies quin és l'estat de la seva factura, tenir informació sobre la factura que us ha emès. Però en el cas dels clients, l'esborrany diu que el client tindrà que tenir també un lloc per poder descarregar-se la factura que vosaltres emeteu. Fins i tot la llei deia inicialment, veurem la publicació final, fins a 4 anys després de deixar de ser client. Què vol dir? Que també haureu de tenir un lloc on els clients puguin connectar-se i descarregar-se la factura i imprimir-la. En el cas dels proveïdors no és necessari, però en el cas dels clients la llei deia que s'havien de poder descarregar i imprimir la factura que ja s'hagi enviat al client en format electrònic. Evidentment, què implica això? Aquí hi ha una cosa que no es diu, però que és òbvia. Si jo rebo una factura, i si no ho sabeu us ho dic, perquè pot ser hi ha gent que no tingui tants coneixements informàtics, un format electrònic de factura implica que el que jo envio són dades. Què vol dir? Són dades que són inintel·ligibles, no les puguem comprendre. Per tant, i de fet us parlo amb l'experiència que tenim amb clients que ja treballem la factura electrònica fa anys, quan nosaltres enviem la factura en format electrònic, enviem un annexe que és la mateixa factura en format PDF, que és format intel·ligible. Per què? Perquè us dic, un enviament d'una factura electrònica és dades, bàsicament encriptades. Per tant, per una persona d'administració, jo rebo una factura d'un proveïdor meu que m'està facturant 200.000 euros, però si la rebo en format XML no sé el que m'està facturant, no entenc res. El sistema sí, però l'usuari no. Per tant, normalment s'està enviant un PDF adjunt, que bàsicament és la factura en format digital, que es correspon amb el format electrònic, la transcripció llegible. Amb l'EDI funciona exactament igual, són formats electrònics. Cloverdog ho estem fent així. I, evidentment, si un client té que descarregar la factura, doncs s'ha de descarregar la factura en format PDF, perquè si no, no l'entendrà, lògicament. Bé, el nivell de seguretat, en el cas nostre d'aquesta eina, evidentment, aquí un usuari proveïdor, un usuari client o un client nostre entra a la plataforma amb el seu usuari i la seva contrasenya i, evidentment, queda en tot moment registrat qui entra, a quina hora i què fa què. I, evidentment, els permisos, els rols, van per usuari. I, a més, el nivell de seguretat de la nostra eina és per metadada. És a dir, jo puc deixar que un usuari, com no pot ser d'una altra manera,
en el cas dels clients, si la llei finalment diu que s'han d'imprimir i poder descarregar la factura, doncs als clients se li deixarà imprimir i descarregar la factura. Evidentment, només podran fer això. No podran ni tocar res, ni cap dada de la factura dintre de l'eina, ni del portal, ni podran modificar res. I els proveïdors, depenent del que vulgueu fer, el portal de proveïdor que nosaltres tenim, jo tinc clients que al portal, al proveïdor, li deixem fins i tot pujar la factura, és a dir, me la pot pujar a nivell de format electrònic en el portal, arrossegant-la, o no, o només li deixo veure a l'estat de la factura que em marqui la llei. Si la llei diu que jo tinc que informar-li si la factura la tinc acceptada o rebutjada, doncs només pot veure si la factura està acceptada o rebutjada i el motiu. Hi ha clients que no deixen veure el motiu, hi ha clients que volen que el proveïdor tingui més informació per el que us deia abans, perquè el que no vull és que el proveïdor em truqui al meu departament d'administració per fer-me preguntes. Escolta, la factura l'ha rebut i la tinc aprovada i quan em pagareu? Doncs tot això es pot informar avui en dia ja amb eines com Clover de forma automàtica. El Clover va canviant els estats i va enviant notificacions als proveïdors dient, escolta, tens un nou estat de la factura. Doncs, bueno, com fa Hisenda amb les notificacions que ens envien els particulars. Tiene usted una nova notificació, doncs el Clover és capaç de fer això de forma automàtica. Dit això, jo entraré amb la clau d'administrador, veureu moltes coses, no us espanteu. Tot això després queda capat, d'acord? Quan entrem dintre del Clover, això que veieu aquí, jo puc entrar des d'on vulgui. És l'altre avantatge d'un sistema d'aquest tipus. Un usuari, el que us deia, pot estar a qualsevol lloc i pot entrar, si té connexió a internet i té permís per entrar, pot entrar en el Clover, d'acord? I aquí podeu veure que tenim menús. Jo només entraré en aquests dos, que són els que afecten a la llei Crea i Creix. El cuentas a pagar, perquè ens entenguem, és a l'àrea de proveïdors. És a dir, serien els documents financers que rebeu vosaltres dels vostres proveïdors. I el cuentas a cobrar seria el contrari, els documents que vosaltres emeteu, la factura que emeteu als vostres clients. Com podeu veure, i no m'estendré, aquí el Clover, de sèrie, en format estàndard, incorpora totes aquestes àrees. És a dir, som capaços de manegar documents de qualsevol àrea i qualsevol departament. Què vol dir? Que el ser pagament per ús, en el cas de clients que vulguin treballar la nostra eina per complir la llei Crea i Creix, tot això que veieu aquí, tots aquests menús s'amaguen. No deixem descobert el que no s'utilitza, perquè només pagueu per el que utilitzeu. Avantatge, si demà, d'aquí un any, d'aquí 5, un client diu, escolta, jo és que soc una empresa de 50 empleats i resulta que vull manegar tota la documentació de recursos humans. Doncs, bueno, jo t'obro això, ho configurem i a treballar. No tinc que crear res de zero, no tinc que fer res més que configurar les necessitats, perquè dintre de cada menú d'aquests, només clico aquí perquè ho veieu, aquí hi ha moltíssimes coses, d'acord? Torno aquí. Aquí hi ha moltes coses i cada empresa després té unes necessitats i configurem el que estrictament necessita i paga exclusivament per el que utilitza. No paga per coses que no utilitza o utilitzarà d'aquí 3 mesos o d'aquí un any. I a més, la nostra eina no té permanència. És a dir, si un client treballa amb la nostra eina i d'aquí un any li toca la loteria i deixa de treballar, ni hi ha penalitzacions, ni hi ha manteniments, ni hi ha renovacions de llicències, simplement ens ho comunica, escolta, tal, i nosaltres li retornem els documents, perquè els documents són del client en tot moment. Nosaltres només fem la custòdia digital de la documentació que la tenim en els nostres sistemes, perquè a més els sistemes, el software és nostre, i les eines, o en aquest cas el hardware on està ubicat CloverDoc, també ho gestionen nosaltres, el nostre departament tècnic, i també és nostre, és de la nostra propietat. No treballem amb tercers, d'acord? Bé, dit això, com veieu aquí, he desplegat a l'àrea de proveïdors, d'acord? Que en la llei Crea i Creix, el que es deia, afecta a la factura electrònica, i jo clicaré aquí dintre, factures rebudes, d'acord? I quan carregui,
jo, sense tocar res, donaré a refrescar i aquí se m'ha obert una quantitat d'informació molt gran, d'acord? Això, bàsicament, és el que veuria un usuari del departament vostre d'administració i, bàsicament, també és el que podria arribar a veure un proveïdor sobre la seva factura. Evidentment, aquí, com podeu veure, tenim factures d'un fotimer de proveïdors, d'acord? Cada proveïdor només veuria la seva, lògicament, no? Però imaginem que tenim un proveïdor vostre que es diu Comunicació Gràfica Alborada, això és un exemple, d'acord? Jo em fico a sobre d'aquesta factura que m'ha enviat el meu proveïdor i jo puc veure una imatge de la factura, d'acord? És a dir, el Clover, encara que jo hagi rebut la factura en format electrònic, a mi m'ensenyaria això, veuria la factura en un format intel·ligible, d'acord? Aquesta factura electrònica amb aquest document adjunt em pot haver arribat de la manera que vosaltres penseu i vulgueu, em pot arribar per correu electrònic, em pot arribar, com us he dit, perquè me l'arrossegui, perquè aquí un proveïdor me la pot arrossegar, me la pot enviar en paper abans que sigui format electrònic i la podríem escanejar. Si m'arriba una factura d'un proveïdor que no està obligat a complir la llei Crea i Creix, la ficaríem en un escàner, d'acord? I aquí tenim els estats, tot això és configurable, això són exemples, els estats que Cloverdoc és capaç de controlar i modificar aquesta factura a nivell d'informació que puguem transmetre als proveïdors. És a dir, jo puc informar si la factura està pendent de comptabilitzar, si la factura està aprovada, que recordeu-vos que una de les coses que demana la llei és si la aprovo la factura, si la tinc amb una excepció, imaginem que m'han enviat la factura i resulta que no està ni aprovada ni rebutjada. Per què? Perquè jo la tinc a excepció i li tinc que enviar una notificació al proveïdor que el motiu és que resulta que m'havia dit que m'aplicava un 5%, no li vull rebutjar la factura, però el proveïdor m'ha aplicat un 3%. I el Clover això ho detecta de forma automàtica i envia la notificació al proveïdor i li mostra l'estat de que l'estat de la factura no és ni aprovada ni rebutjada, és excepció. I quin és el motiu? Doncs perquè m'has aplicat un descompte que no es correspon amb el que m'havies dit. Això pot fer-ho la nostra eina de forma automàtica? Sí. Per què? Doncs perquè si us hi fixeu, d'acord? En aquesta part d'aquí, això d'aquí són pestanyes que fan referència a aquesta factura. És a dir, Cloverdoc, amb la intel·ligència artificial que us he dit abans, és capaç de llegir totes les dades de la factura i les que li arriben en format electrònic també, d'acord? Evidentment, i és capaç, ficarà totes les dades aquí de la factura i és capaç també de controlar no només la factura, sinó és capaç de controlar les ordres de compra, les comandes que vosaltres, si vosaltres treballeu en comandes contra el vostre proveïdor, i és capaç de controlar els albarans associats a la factura que arriba. És a dir, no només és capaç de controlar amb aquesta àrea o són capaços de controlar la factura, perquè la llei Crea i Creix no parla d'albarans ni parla de comandes, ordres de compra, però sí parla de que jo tinc 4 dies per poder comunicar al meu proveïdor si aprovo o rebutjo la factura. I segurament que vosaltres hi haurà factures, sobretot les que afecten a creadors, diguem-li la llum, diguem-li el telèfon, diguem-li altres subministres, que evidentment vosaltres aquestes factures, el mateix dia que les rebeu, ja ficareu a aquest acreedor que les accepteu, perquè lògicament no s'ha de comprovar molta cosa. Però possiblement tindreu factures de proveïdors que han de passar un procés o que vosaltres, en aquests moments que esteu treballant ja amb aquest proveïdor, potser treballeu obligatòriament amb número de comanda. I la factura que us envia el vostre proveïdor té que portar el vostre número de comanda i té que correspondre el que em factura amb el que jo li he demanat. I això hi ha una persona que en aquest moment ho està comprovant manualment. I quan arribi la factura electrònica, el plaç d'aprovació o de rebuig d'aquesta factura es redueix a 4 dies. Per tant, s'ha de tenir un sistema que vagi bastant més ràpid, perquè si és una factura, doncs una persona ho pot fer ràpid, però si parlem d'un moviment de factures ja bastant més alt, doncs tinc que agilitzar els processos. Cloverdoc és capaç de fer totes aquestes comprovacions
aquestes coses que podeu estar fent ara manualment, ja hi ha eines com CloverDoc que és capaç de fer-ho de forma automàtica. És a dir, CloverDoc és capaç de tenir del vostre ERP les comandes i és capaç de comprovar de forma automàtica quan arriba la factura en el format digital o en el format paper o en el format PDF o electrònic. És capaç de comprovar, per exemple, que el número de comanda i, com podeu veure aquí, les línies de la factura que estan aquí, CloverDoc les ha extret sense intervenció humana, les ha extret amb la intel·ligència artificial i sap que d'aquesta referència d'article s'han demanat 500 unitats. Doncs si la vostra ordre de compra, aquest proveïdor, ficava 500 unitats i aquesta referència, CloverDoc dirà és correcte, de forma automàtica. Si en comptes de 500 el senyor proveïdor us factura 495, CloverDoc detectarà que la vostra comanda eren 500, però només la factura són 495. L'import no quadra i pot enviar una notificació a la persona vostra interna dient, escolta, aquesta factura jo no la puc ficar en el portal del proveïdor perquè el proveïdor vegi que l'accepto perquè t'està facturant 5 unitats de menys. M'explico? Tot aquest tipus de comprovacions que van lligades als estats, això CloverDoc és capaç de fer-ho, ho estem fent de forma automàtica. Igualment, si jo, per exemple, a dia d'avui, com a empresa, necessito que l'albarà que m'arriba amb el producte d'aquest proveïdor tinc que comprovar-ho amb l'albarà que el proveïdor em reflecteix a la factura, doncs tot això ho estic fent manualment. Quan arribi la facturació electrònica també ho voldré continuar fent perquè és el meu procediment habitual de treball. I insisteixo, com que el plaç de reconeixement de la factura aprovada o denegada es redueix notablement, i si no, la gent que està treballant amb el SI, si algú dels que esteu escoltant m'esteu dintre de l'SI, ja sabreu que també, quan presentem a Hisenda ara amb aquest sistema, doncs el plaç són 4 dies, s'ha de córrer. La manera de guanyar temps és tenir sistemes que siguin capaços de treballar digitalment aquests processos de control que fins ara s'estan fent manualment a moltes empreses. Doncs CloverDoc és capaç, si tenim els albarans, perquè els albarans, un cop que arriben al magatzem o arriben a l'oficina, es poden digitalitzar. Els albarans normalment us arriben en paper, tot i que cada cop més les empreses ja ho envien també en format electrònic, i al proveïdor se li pot demanar que us ho enviï per avançat per format electrònic també. CloverDoc és capaç de controlar i validar que la factura també inclou els albarans que us estan facturant de forma automàtica. A més, un cop que és capaç de fer tot això, com que us he comentat abans que estem integrats amb els ERPs i, evidentment, amb la nova llei Crea i Creix haurem d'estar integrats si treballeu amb Clover o treballéssiu amb Clover sí o sí, perquè, lògicament, el que us he comentat, ens tenim que comentar el FACE B2B, ens tenim que connectar i enviar aquest tipus d'informacions perquè els vostres proveïdors les puguin veure i perquè l'administració pública així ho diu obligatòriament amb la nova llei Crea i Creix, que s'ha de passar tota aquesta informació també a través de la plataforma pública del FACE B2B, doncs jo tinc que estar connectat i per això tenim connectors, bàsicament, amb la immensa majoria dels ERPs del mercat, per poder rebre i enviar-vos també aquesta informació al vostre ERP, perquè al final aquesta factura, molt bé, jo informo el teu proveïdor, però tu també la vols comptabilitzar per poder pagar-la, d'acord? Per tant, jo sóc capaç, el Clover és capaç de totes aquestes dades, un cop que ha fet totes les comprovacions per endavant, si al final tot és correcte, és capaç d'enviar a través del connector que toqui, si teniu SAP, a través del connector de SAP, si teniu Navision o Microsoft, qualsevol ERP, a través del connector, si teniu Sage, doncs a través del connector de Sage, el que toqui, són capaços d'enviar al Clover de forma automàtica aquesta informació i és capaç fins i tot de generar, en el cas que vulgueu, de generar un precedent comptable, proposar una precomptabilització perquè algú del vostre departament d'administració confirmi i comptabilitzi. Si us hi fixeu aquí a la part esquerra, CloverDoc, amb clients petits, nosaltres som inclús capaços de generar el seient comptable. Per què? Perquè puc tenir també les comptes comptables, les contrapartides, tinc els IVAs. Si us fixeu aquesta pestanyeta d'aquí, CloverDoc es treu l'IVA
de les factures de forma automàtica. En aquest cas, aquesta factura només té un tipus d'IVA, però en el cas de factura espanyola puc extreure els 4 tipus d'IVA que existeixen, i en el cas de factures no espanyoles, doncs aplicar la fiscalitat que correspongui. Recordeu-vos que us he dit de passada que Cloverdoc és multidioma, multicompanyia i multimoneda. Jo puc rebre factures amb monedes locals de Perú, per exemple, amb moneda que és el sol, o en iens, la japonesa, o en luans, la xinesa, o en dòlars, i Cloverdoc és capaç de detectar que és una moneda no euro i aplicar la fiscalitat que correspongui. D'acord? Tot això ho fa de forma automàtica i entén factures en xinès, en mandarín, en anglès, en francès, en rus, en qualsevol idioma. Controlem 196 idiomes de forma automàtica. I és capaç de pesar tot això, és capaç de generar el precedent comptable i enviar-ho directament a l'ERP. Inclús controlem centres de costos. Evidentment, en el dia a dia de les empreses hi ha infinitat de sistemes d'aplicació de la comptabilització d'una factura, faltaria més. Clar, tot això que us estic explicant sembla obvi, però aquí al mig us ho explico perquè tingueu la visió de que la llei obligarà a la factura electrònica, però tots els processos que vosaltres esteu fent per endavant i els processos de comptabilització de la factura del proveïdor els heu de continuar fent, però tenint en compte que arribarà una factura en format electrònic. Sembla que aquest petit canvi no ha de ser important, però realment, si us fixeu en tot el que us estic explicant, no és un petit canvi. Per què? Perquè, lògicament, cada proveïdor s'enviarà la factura amb el format electrònic que escolleixi que estigui dintre de la llei. Pot imaginar que el proveïdor t'envia la factura en format electrònic, però no t'envia el PDF adjunto. Doncs clar, has de tenir un sistema que converteixi aquesta factura, Cloverdoc ho fa, convertir la factura en format electrònic en un format intel·ligible. És a dir, jo tinc clients ja a dia d'avui que reben factures en format electrònic, que tu pots rebre un fitxer amb 25 factures en format electrònic, que són 25 línies encriptades, i jo tinc clients que m'arriba aquesta informació al Clover i el Clover és capaç de convertir aquesta factura en format inintel·ligible amb aquest format que veieu aquí, en PDF. I a partir d'aquí comença a treballar amb tot el que us he dit. Comença a extreure les dades, comença a enviar notificacions si necessita enviar notificacions de comprovació, comença a comprovar que la factura correspongui amb els albarans si és el cas, o amb la comanda, i al final del camí envia les dades aquestes a l'ERP del client perquè es faci la comptabilització d'aquesta factura. Per el que us dic, perquè no tots els proveïdors necessàriament us enviaran la factura amb l'annexa de PDF. S'ha de pressuposar que molts sí, però sabem, i us ho dic per experiència, que jo tinc clients i no petits que reben la factura en format electrònic a pelo. I Clover ja ho tenim de fa molts anys treballant amb clients grans que ja utilitzen la factura electrònica, doncs ja tenim el sistema preparat per convertir, sí o sí, si me l'envies en format encriptat, en format llegible, per als vostres treballadors del Departament d'Administració, d'acord? Perquè puguin validar la factura i dir, hòstia, doncs sí, el que m'estan facturant és correcte, d'acord? Que ja dic que moltes coses les pot fer automàticament la nostra eina. Dit això, de proveïdors, si me'n vaig a clients, l'efecte és el contrari. Evidentment, molts ERPs del mercat, sobretot els grans, ja estan preparats per l'emissió de factura electrònica. Però jo tinc molts clients, i sobretot en aquests últims mesos, d'ERPs més petits, que no estan preparats, o clients que no van demanar que els hi preparessin l'ERP, perquè de sèrie, un ERP, quan tu generes una factura, te la genera en format PDF, directament. I hi ha clients que diuen, ostres, això em requereix una inversió, perquè si tinc que començar a fer la facturació meva en format electrònic pels meus clients, doncs tinc que fer una inversió. Hi ha dues opcions, evidentment, o que te la faci la pròpia consultora, o si agafes el Cloverdoc perquè veus que et pot ajudar amb altres processos de l'empresa, tingueu la tranquil·litat que el Clover pugueu continuar fent la facturació com l'esteu fent fins ara. L'única diferència és que el Clover s'emportaria aquesta factura en format PDF normal, que és el que estigueu fent ara, i Clover és capaç de convertir-la també a la inversa.
la convertiria en format electrònic, la pot enviar automàticament als vostres clients i enviaria la factura en format electrònic i un annexe o documento adjunto a aquest document en format electrònic que seria un PDF perquè el vostre client pogués entendre la factura que li esteu enviant. I a més, el vostre client podria tenir aquesta imatge del Clover. Fixeu-vos que jo estic aquí en la part de clients, d'acord? He entrat a pedidos de venta. Com comptes de pedidos de venta podria ser les factures de clientes. El client entraria aquí, veuria la factura aquí a la dreta i tindria el mateix que tenim aquí en proveedores, si us hi fixeu. Vaig entrar aquí perquè ho veieu. En aquest visor jo tinc aquí aquesta opció. Tinc l'opció d'imprimir o de descarregar. Doncs el client vostre tindria també en el visor de clientes, del portal de client, tindria aquestes dues opcions. Podria descarregar-se i imprimir, que és el que demana la llei. D'acord? Inclús aquí està amagat un botonet també, que aquí no ho mostrem, però està, perquè tinc botonets que en les demos no ensenyem, que es podria inclús descarregar això en format una cerca de les seves pròpies factures, podria fer una cerca, que veieu aquí, normal o avançada, i es podria descarregar en format XML, el format de l'Excel, un resum, un recull de les seves factures als clients, d'acord? Pels proveïdors es pot fer o no, la llei no ho demana, lògicament, perquè el proveïdor és el que t'està emetent la factura, ja la té. Però els clients, que són els que rebrien les vostres factures, podria fer això, d'acord? I aquí us vull ensenyar la part de l'SI, que això és una cosa que deixem oberta, tot i que no tingueu que treballar a través de l'SI perquè no estigueu dintre de l'obligació dels 6 milions d'euros. Dintre d'aquest SI us vull ensenyar això, que bàsicament aquí, pujada de certificats, d'acord? Ara ho veieu en castellà perquè la demo ho tinc en castellà, tinc altres demos en anglès, però això també es podria ficar fins i tot en català, d'acord? Doncs aquí és on vosaltres podríeu pujar el vostre certificat digital i tots els documents que entressin dintre del Clover automàticament també quedarien signats. No només les factures, que envieu vostres també, és a dir, vosaltres també podríeu facilitar la vida als vostres clients, les factures sortints també quedarien signades i tindrien la validesa legal en format electrònic i signada amb la vostra signatura digital, sinó que també les factures que entressin, siguin en paper o en format electrònic, que ja us vindrien signades pel vostre proveïdor, però també podríeu signar els albarans, podríeu signar qualsevol tipus de documents. De fet, això ho fa el Clover de forma automàtica. D'acord? I també podríeu gestionar els tíquets o factures simplificades a través de l'eina, en el cas de que tinguéssiu, imaginem el que us he comentat abans, que no tots els vostres proveïdors per llei estiguessin obligats a emetre factura electrònica perquè us estan enviant factures de tíquets, factures simplificades. Molt bé. O, per exemple, el tíquet d'una papereria perquè he anat a comprar un paquet de paper. La papereria te farà un tíquet simplificat de la màquina registradora o el TPV i com que hi ha el CIF, hi ha un IVA, hi ha un import, això és una factura simplificada. Doncs aquesta factura simplificada es pot digitalitzar a través d'un escàner i automàticament aquesta factura entraria en el Clover, extrauríem les dades, perquè veieu una mica com ho fem. Extrauríem les dades, això és un exemple d'una factura simplificada, por todos conocida, suposo, i nosaltres el que fem és extreure les dades del propi tíquet, d'acord? Perquè al final, fixeu-vos que hi ha un import, hi ha un IVA, i aquí hi ha el CIF, per tant, això, a tots els efectes, és una factura simplificada. Doncs això també ho gestiona el Clover. Penseu que tots aquests menús que veieu, per sota, estan tot entrellaçat. Què vol dir? Que aquesta informació, a nivell d'eina documental, també permet digitalitzar altres tipus de documents i que quedarien també relacionats. Imaginem que em dieu, escolta, sí, molt bé, estic gestionant els proveïdors, però jo vull també tenir o tinc un acord amb un proveïdor i vull que vegi el contracte d'acord que tinc anual. Molt bé. Doncs aquesta àrea d'altres documentos, que ve de sèrie, aquesta no s'amaga tampoc mai, ve en l'estàndard, et permet donar-te d'alta tants tipus de documents com vulguis, contracte o proveïdors, això són exemples que tenim,
perquè la nostra eina no és una eina encursetada a nivell de que tinc que treballar amb els menús que jo et presento, no. Després això es configura i si jo tinc 3 tipus de documents, doncs només tindria 3. No tinc 6 com aquí tinc, o 7, no? Em puc generar tants tipus de documents com vulgui. Però si jo em genero un contracte de proveïdor i és un proveïdor que jo tinc en aquesta àrea, lògicament, el tindré sí o sí, doncs automàticament el contracte queda vinculat també. I jo podria fer que el proveïdor, en la seva part de portal on veurà les factures seves, que de la llei m'obliga a veure, puc també, si vull, deixar-li que pugui veure el seu contracte i l'acord de marco que tinc. I amb els clients també. Puc pujar-li fins les tarifes de preus i puc pujar-li fins els albarans de venda que jo li he subministrat el producte per evitar temes legals. O sigui, al final, el que volia que veiéssiu és que la nostra eina ja la tinc preparada, ja la tenim preparada, és molt fàcil i, a més, que és molt intuïtiva. Fixeu-vos que són coses que jo després aquí puc cercar, en aquest cas, que ho tinc bastant més preparat per la llei Crea i Creix, jo puc cercar no només per les dades del document. Si jo clico aquí i veig tota la informació, tot això són les dades que jo tinc que puc tenir d'un document factura. Jo puc cercar després per trobar una factura aquí per qualsevol dada d'aquestes, però a més, puc cercar també, en aquest cas, puc cercar per companyia, per exercici, per mes, per número de document, per la data, i aquí aniria bellugant cap aquí, cap a la dreta. Si jo amago això, tot això són metadades que jo tinc, que me les puc endreçar, tot això és configurable. Puc cercar per imports de factura, puc cercar per moltíssimes coses. Inclús amb l'avançada puc cercar el tema de les cerques. Em permet cercar en quin estat està, imaginem, el que us deia abans, per on empieza, per on termina. Vull dir, jo puc cercar per infinitat de dades i trobar els documents. Qui dic jo, o vosaltres com a clients, jo puc obrir perquè els proveïdors i els clients també puguin fer això. Per tant, li estic donant, aprofitant el que ens obliga la llei Crea i Creix, li estic donant també al meu proveïdor i als meus clients o proveïdors, els estic donant també una quantitat d'informació per evitar tot el que és el tema de consultes, trucades, etc. Perquè ja dic, també tenim clients que en el seu dia van agafar la nostra eina per tot aquest tema, no només pensant en la llei, sinó també pensant en dir, escolta, ja que segurament a curt plaç tindré que muntar això, perquè ja dic, això de la digitalització ja fa anys que corre a nivell de que anàvem cap a aquest camí, de que arribaria un moment que ja estem, que tot el tema de les empreses i el sector públic s'ha de començar a modernitzar i agilitzar tots els processos i l'eliminació del paper, que trigarem molts anys, però anem cap aquí, doncs que al final tot això passa per tenir eines d'aquest estil, de la nostra, que us estic ensenyant, que agilitzin els processos i que donem transparència a tots els interlocutors que participen en un sistema de comerç, els clientes, proveedores, exportadores, terceros, etc. I tot això, aquesta transparència s'aconsegueix amb eines com aquesta i perquè al final la llei ens anirà obligant a poc a entrar dintre d'aquesta dinàmica. I les pròpies empreses ja esteu entrant moltes, hi ha moltes que ja estan treballant això, ja dic, fa anys. Per què? Perquè al final això optimitza moltíssim els costos. Al final tots aquests processos agilitzen moltíssim tota la dinàmica interna de qualsevol departament. Aquí parlem sobretot avui de l'àrea administrativa comptable, perquè al final estem parlant de la llei aquesta que entrarà de la factura electrònica, però és el que us comentava abans, dintre d'això que dius, hosti, és un petit canvi. Jo tinc molts clients que una factura implica, pel motiu que sigui, de proveïdor, implica una dinàmica d'aprovació i de mobilitat i d'associació de documents dintre d'una empresa que afecta a diversos departaments, pel motiu que sigui. Estic pensant en veu alta mentre parlo d'un client que tenim concretament a Barcelona, que la factura seva del proveïdor no només porta associada la comanda i els albarans, sinó que porta associada documents de prevenció de riscos laborals
i que això ha de passar una aprovació de diversos departaments. Per què? Perquè fins que arriba la factura a l'RP, doncs potser es triga 2 o 3 dies en anar annexionant documents a aquesta factura i anar passant per diferents departaments que la tenen que validar. I això, quan ho feien manualment, doncs implicava potser una setmana o 10 dies. I ara ho estan fent amb un parell de dies i amb menys temps, perquè tot el procés ho tenen digitalitzat. Si tot va bé, si tot va malament i una factura amb un dels diferents processos es rebutja o passa en un estat d'excepció perquè hi ha un dubte o hi ha un document que té que anar associat i no està, doncs lògicament el temps de reacció que tenim, i més ara quan entra en vigor la llei, doncs lògicament si s'atura pel motiu que sigui al cap de 24 hores, tenim un temps de reacció molt més ràpid que si ho estem fent amb un procés manual. Doncs tot això, ja dic, sembla que és una cosa senzilla. Mira, passem a factura electrònica, molt bé, doncs simplement és canviar el format. Realment, en moltes empreses, realment no és així, sinó que això implica una certa, entre cometes, revolució i canvis, i la idea amb la presentació d'avui és perquè ho tingueu en compte i que si us podem ajudar, doncs lògicament que compteu amb nosaltres. Dit això, Molt bé, Gerard. no vull entrar en res més, passaríem una miqueta a que em podeu plantejar Fem el torn de preguntes o preguntes, qüestions. Gerard. Sí, correcte. Hi ha 4 preguntes. Si les fas tu, Víctor? Sí, jo mateix, no et preocupis. Mira, la Gemma Gerard ens pregunta, passats aquests 4 dies, si no hi ha resposta del meu client, en quin estat queda la factura? A veure, Gerard? els 4 dies, sí, em sentiu, no? Els 4 dies fa referència, els 4 dies fa referència a informar al proveïdor de si accepto o rebutjo la factura. Només fa referència d'entrada a la llei a l'àrea de proveïdor. Val? És a dir, jo tinc que informar al meu proveïdor de si li accepto la factura que m'ha emès o li rebutjo. Amb un estat que serà aprovada, acceptada, el que vulgueu, o rebutjada. De cara al client, que vull entendre que la consulta va que tu li emets una factura al teu client i tu en aquest moment ets el proveïdor del client. Doncs, lògicament, ell s'haurà de buscar la vida per en 4 dies dir-te si està aprovada o rebutjada. Evidentment, si te la rebutja, haurà de donar-te el motiu, entenc, perquè la llei en aquest cas és molt clara, són 4 dies. Igual que amb el que us deia abans, igual que amb l'SI, quan tu comptabilitzes la factura tens 4 dies per presentar-la a Hisenda. I la llei és molt clara. Si no la presentes, a dia d'avui, amb la llei Crea i Creix, no sabem quina serà la conseqüència. Sí puc dir-vos que la conseqüència en l'SI, que són 4 dies, és que Hisenda, l'agència tributària, pot provocar sancions econòmiques. És a dir, les empreses ja ho tenen molt automatitzat, si algunes esteu dintre de l'SI ja ho sabreu, i les que no, el sistema ja està muntat i funciona. I en 4 dies, per norma, s'estan presentant les factures sense problema. Evidentment, d'entrada al procés, pot semblar que 4 dies és poc temps, però al final les empreses estan entrant dintre d'aquesta norma sí o sí perquè no els hi queda una altra. A dia d'avui, a l'Estat seria 4 dies per aprovar, per donar-te el vistiplau que està aprovada. Evidentment, aprovada la factura, que aquesta és l'altra, si us en recordeu en la presentació, són 4 dies per dir aprovo o rebutjo. Però, a més, tinc que informar de la forma de pagament. Jo l'aprovo, vol dir que te la pagaré dintre de la norma. Després, la forma de pagament pot ser 30 dies, 45, etc., que també la tinc que informar. Però d'entrada, l'aprovació o rebuig són 4 dies sí o sí. I tens que tenir accés a aquesta informació per llei. Vale, i ho deia en el sentit de dir, clar, jo què sé, la factura jo l'emeto, la penjo, però el client està de vacances. Què? El client què, perdó? El client està de vacances.
A veure, no, escolta, jo puc dir-te com funciona la meva eina en aquest aspecte, com estem fent ara. Per exemple, en un procés digital, i en general, en un procés digital, tu has de pensar que dintre de qualsevol eina digital, Cloverdoc és una d'elles, per no fer massa publicitat de la nostra, però és així. En un procés digital, quan una persona, tu tens un procés d'aprovació d'una factura i jo tinc que enviar una notificació al Víctor, per exemple, i el Víctor està a vacances, dintre de la pròpia eina té l'opció de configurar un substituto. I si el Víctor està de vacances, té que haver un substituto que rebi aquesta notificació i pugui dir-me si la factura me l'accepta o me la rebutja. No serà una excusa. L'excusa de les vacances per a l'administració pública no existe. I per Hisenda tampoc. És a dir, si tu has de catalogar o has d'acceptar o rebutjar una factura o has d'aprovar o denegar un document, ja no dic factura, un document, en tota eina que funcioni com la nostra, quan tu configures l'eina, i nosaltres quan la configurem, per exemple, jo la tinc configurada per molts clients, si jo tinc un interlocutor que és el cap d'administració, que és el que té que avisar la factura i donar el vistiplau, i aquest senyor té tot el dret a anar-se'n de vacances o està malalt, d'acord? Jo tinc sempre, i les eines venen preparades per generar un substituto o un mànager. Puc tenir un substitut, és a dir, una persona de la mateixa categoria al meu departament amb el permís per fer la mateixa tasca, o puc tenir un responsable per sobre, que en el cas d'aquesta persona no faci la seva tasca en el temps que l'eina té programat, enviï també una notificació al seu superior. M'explico? És a dir, tot això s'automatitza i es configura perquè al final l'objectiu quin és? Complir la llei, perquè si no hi ha sancions. Bueno, jo crec que això està més pensat per a les empreses grans que per a les petites. És que és el que diem. Aquesta llei, per què ha generat molta controvèrsia i s'han fet moltes al·legacions? Perquè algo que sembla tan simple, i us ho dic amb l'experiència que tenim nosaltres, les empreses grans que treballen amb nosaltres, que aquí heu vist els exemples que us he ficat, aquestes empreses ja estan treballant amb factura electrònica fa molts anys i també tenen fluxos d'aprovació lògic i ja tenen les eines, i tenen Clover o tenen altres eines, o tenen els sistemes preparats. El problema està per les pimes, sobretot més per les PIC que per les ME, que lògicament sembla que és un canvi molt simple, que és, escolta, doncs en comptes de fer la factura en format PDF, la faig en digital i aquí acabo, en format electrònic, però no és així. No, Hi ha molta casuística darrere, que és el que amb aquesta petita webinar intento explicar, que no és tan simple perquè després, doncs clar, al final del camí no és tan simple com jo rebo la factura, la comptabilitzo i la pago, o jo emeto una factura, me l'accepten i me la paguen. No és tan simple, el dia a dia no és tan simple com això. D'acord? La Gemma Gerard també ens ha preguntat, les petites botigues de queviures o fruiteria també hauran d'utilitzar aquest mètode de facturació electrònicament? Si fan factura simplificada, si fan factura ticket, no estan obligats. La llei deixa fora, en principi no havien deixat fora ningú, i amb una de les al·legacions que es va fer després de l'aprovació van deixar fora la factura simplificada. La factura simplificada és la que surt d'un TPV. Si vosaltres aneu a prendre un cafè o aneu a menjar en un restaurant i us fan la factura amb un TPV, vull el tíquet en factura, això és una factura simplificada. Val? El que estan a l'aire, i aprofitant aquesta consulta que em fa la Gemma, perquè ahir precisament ho parlàvem amb un client nostre, el que estan a l'aire és legalment, després per presentar els impostos, les factures simplificades són legals o un conjunt de factures simplificades té que generar una factura en format normal? Doncs bé, això suposo que la llei d'entrada cerca aglutinar una majoria d'empreses que passin dintre de la facturació electrònica i totes aquestes excepcionalitats o dubtes més concretes amb una segona fase de la llei suposo que ho aclariran. Tard o d'hora és cert que tot aquest petit comerç i tota la facturació simplificada passarà a ser electrònica. Evidentment, és el que dèiem, es van donar compte, un cop que van fer la primera publicació de la llei, que era inviable que, el que diem, les petites fruiteries, els petits proveïdors locals que t'estan emetent factures a mà.
que no tenen ni tan sols i que legalment una factura feta a mà, pues, amb un paper que t'imprimeix la impremta i te dona les teves dades, això és una factura legal. I tu m'emets una factura que t'he comprat 3 quilos de patates, jo la justifico perquè te l'he comprat i sóc una petita escola i això és legal i és una factura tan legal com qualsevol altra. Clar, tu amb aquest tipus de persones, perquè la realitat d'Espanya és que hi ha molta pime, doncs, convertir això d'avui per demà, doncs hi ha moltes empreses que li representaria, o petites empreses, o autònoms, millor dir, que els representaria una inversió de la llet, no? I per això, d'entrada, les factures simplificades, que són totes aquestes, les han deixat fora. És a dir, quan jo vagi a la fruiteria, em continuaran emetent el tíquet i no tindran que fer factura electrònica. Altra cosa és que moltes d'aquestes empreses, moltes, per sobre d'elles, quan dic empreses, dic la petita fruiteria, els restaurants, etc., inclús moltes empreses petites, autònoms, tenen per sobre la gestió de les seves factures a través de les gestories o assessories. Aquest és un altre tema. I moltes de gestories i assessories, algunes treballen amb nosaltres, doncs ja estan adaptant els seus sistemes per convertir aquesta factura, el que us deia. És a dir, al final del camí, jo puc fer tota la facturació d'aquest aspecte i quan vaig a presentar els impostos porto totes aquestes factures a la meva gestoria. La gestoria ja està muntant sistemes, és a dir, jo tinc algunes gestories que treballen amb el Clover i que ja estem reconvertint per la presentació aquestes factures, perquè el Clover ho fa, jo converteixo una factura normal en una factura en format electrònic. I, per tant, no representa una despesa per l'empresa petita, sinó que la gestoria suposo que un cop que entri la llei en vigor doncs els hi cobraran un plus per fer-los aquesta gestió perquè per la gestoria en si representa una inversió d'adaptar els seus sistemes a emetre factures dels seus clients en format electrònic, d'acord? És a dir, al final algú paga, però en aquest cas l'obligació de les empreses petitones, fruiteries i demés, que és per contestar la pregunta, que estan emetent factura simplificada, no tenen obligació d'emetre factura electrònica. El José Luis Muñoz ens diu: nosaltres som una empresa instal·ladora de climatització i la nostra clientela en un 95% són clients particulars i un 5% empreses. Com ho tindrien que fer? Doncs aquesta és una de les casuístiques més habituals de la PIME petita espanyola. Un exemple claríssim, és una empresa d'instal·lació. Què passa? Que tu estàs emetent factures. Ets una empresa espanyola i estàs emetent factures a tus clientes. Aquí no especifica si el client és una empresa o si és un particular. Per tant, tu has d'emetre factures en format electrònic. No hi ha volta. Què passa? Que com que tu has d'emetre factura en format electrònic amb un client particular, lo normal i lògic, la llei que et diu? La llei és molt clara. Empresa espanyola i facturació electrònica, perquè no estàs fent factura simplificada, tu estàs fent una factura en format PDF des del teu ERP a un client particular o a una empresa. Això a la llei li importa 3 nassos. Emissió de factura, format electrònic. Què hauràs de fer? Hauràs de tenir un sistema o muntar el sistema que quan li emetis la factura a l'empresa, doncs és normal o més habitual que l'empresa tingui un sistema de convertir la factura electrònica en un format legible. Si tu la factura la emets amb un client particular, per exemple a mi, que jo necessito instal·lar-me l'aire condicionat a casa, doncs, home, el seu és que tu li enviïs. O sigui, la llei t'obliga a enviar la factura, enviar-me-la en format electrònic, jo no entenderé nada, perquè és un format encriptat, però el seu és que m'enviïs la factura també en format PDF. M'enviïs la factura en els 2 formats. Però legalment, i tu el que has de presentar en el FACE, B2B, és la factura en format electrònic. Tota la facturació que surti de l'empresa teva haurà de ser en format electrònic. Que també pots emetre-la en format PDF, però el que no pots fer és emetre factures en format electrònic per l'empresa i factures en format PDF solo per a los particulares. No. La llei és molt clara. De fet, l'altre dia va sortir una pregunta similar
si no recordo malament, d'un client que ens deia, una empresa que ens deia que la seva facturació era facturaven a clients estrangers. Molt bé, estem amb la mateixa casuística. Factures sortints, factures d'empreses espanyoles cap als seus clients, sean particulares o sean extranjeros, ha de sortir la factura en format electrònic. Una altra cosa és que tu tinguis proveïdors estrangers que t'emetin factures a tu. Aquests, evidentment, no tenen obligació d'emetre-les en format electrònic. Però d'empreses espanyoles cap enfora, sí, format electrònic. La Vanessa Gerard ens deia que m'ha estat la pregunta si els nostres clients són de la Unió Europea o internacionals, no cal emetre la factura en format digital. Sí, està contestada, sí. La llei és molt clara. Factures emitides per empreses espanyoles, format electrònic. Factures rebudes de proveedores extranjeros les podeu rebre en format electrònic o les podeu rebre en format PDF. Ja dic, està bastant més estès a Espanya l'enviament de factura electrònica i normalment també us dic que en proveïdors grans, si es demana factura en format electrònic ja te l'envien en format electrònic. De fet, els primers que començareu a rebre factures en format electrònic, dels primers que començareu a rebre-les seran de les companyies de la llum, de Telefònica, aquesta gent ja ho està fent habitualment a les empreses grans i quan entri la llei, que per ells entrarà en primera instància, el 2024, és més que probable que siguin els primers que les comencin a enviar en format electrònic. I la Noelia, que és l'última pregunta, ens diu: es pot escollir que les diferents factures de proveïdors els hi arribin a diferents persones de la meva empresa per la seva acceptació? O almenys si hi ha alguna discrepància entre, per exemple, la factura i la nostra comanda? Sí, correcte. És a dir, per ficar-te l'exemple del Clover, tu pots catalogar els proveïdors per tipus de factura, d'acord? Això no ho he ensenyat perquè ja és part d'una demo bastant més personalitzada perquè no totes les empreses ho requereixen. Però et puc dir exemples de clients que treballen amb nosaltres que per tipus de factura de proveïdor l'aprovació va a un departament, a una àrea o a una persona diferent. Tu pots tenir factures tipus gastos, tipus inversió, factures del departament tècnic, del departament de màrqueting i la nostra eina detecta el tipus de factura i el camí d'aprovació varia d'un costat a l'altre. Dona exactament igual per on passi la factura, al final del camí acabarà en l'ERP per comptabilitzar-la, però la factura quan entra en el Clover pot passar, si és factura de despeses, directament a la comptabilitat, o si és un acreedor, normalment va directament a la comptabilitat, però si és, per exemple, una factura d'inversió, doncs potser la té que aprovar el director financer o el conseller delegat o el director general. Doncs va primer a ell, l'aprova i automàticament després la factura va a comptabilitat. O és una factura, el que us deia abans de l'exemple d'aquest client de Barcelona. Tenim factures que, si són d'un tipus, han de portar adjuntats uns documents que han de passar per 3 departaments diferents. I el que preguntava de que la factura coincideixi amb la comanda, tenim molts clients i aquí es pot fer el que necessiteu. És a dir, jo tinc clients que necessàriament obliguen el proveïdor a que reflecteixi el número de comanda en la factura i si el proveïdor no ho reflecteix, el Cloverdoc, sense intervenció humana, li rebutja la factura, li diu estado rebutjada, motivo, no figura el número de comanda. I si figura el número de comanda, també tinc clients que diuen, molt bé, la comanda, el número de comanda coincideix, però jo vull també que la teva eina, o sigui, que el Clover comprovi que el que m'estan facturant es correspon amb la comanda que jo li he fet. I cuidado, recordeu-vos que he dit que és multidocumento. És a dir, jo puc tenir, com no pot ser d'una altra manera perquè és bastant habitual, una factura que englobi 4 comandes i englobi 10 albarans, perquè no sempre m'entregaran el producte total que ve amb una factura amb una única entrega. Em poden entregar 5 partides diferents. El Cloverdoc és capaç de controlar entregues parcials i associar diferents comandes de forma automàtica a aquesta factura i comprovar que, evidentment, coincideixi el que m'estan facturant
amb el que jo he demanat, faltaria més. Evidentment, inclús controlem, perquè igual la següent pregunta que em fan és aquesta, es controla també o és capaç de controlar còdics d'article. Hi ha clients nostres que treballen en còdics d'article que no han de coincidir necessàriament. És a dir, jo puc tenir un codi d'article 1 per al meu producte, en el meu estoc, i demanar-li a 3 proveïdors que el seu còdig d'article del meu codi d'article 1 és el codi d'article 2, 3 i 4. És el mateix article? Sí. És el mateix còdig? No. Cloverdoc és capaç d'identificar aquest article amb els diferents còdics? Sí. Evidentment, si Clover no té els còdics d'article dels 4 jugadors en el primer moment, la primera vegada no ho detectarà, perquè lògicament això no és màgia. Lògicament, la intel·ligència artificial treballa sense que intervengui un ser humà, però ha de tenir la informació. Tinc clients que sí la tenen en el minut 1, que treballen amb proveïdors habituals i pel motiu que sigui fan comandes dels seus articles a 3 o 4 proveïdors perquè hi ha diferència en preu o hi ha diferència en estoc, i el Clover ho fa automàticament, és a dir, endevina o sap que aquest codi meu és diferent als dels proveïdors, però l'article finalment és el mateix, i tinc clients que no tenen tota la codificació dels tercers, però el Clover la va aprenent conforme va rebent les comandes. És a dir, jo tinc el meu còdic 1, tinc el còdic 2 del proveïdor 1, però no tinc el còdic 3 del proveïdor 2. Molt bé, la primera vegada el Cloverdoc no ho detecta, la intel·ligència artificial em diu no lo tengo, però la segona vegada, un cop que jo li dic lo tienes, ja no m'ho pregunta. És a dir, és capaç d'aprendre a la inversa, a partir de no tenir. D'acord? Fer totes aquestes comprovacions de la intel·ligència les pot fer de forma automàtica. No tenim més preguntes. No hi ha més qüestions? Per tant, Vale. Doncs, bueno, el que us he comentat abans, estem a la vostra disposició, tant la Eva a través de la cambra, com el Víctor, que és partner nostre, com nosaltres, com jo, que sóc el fabricant, estem a qualsevol moment a disposició vostra per dubtes, per consultes, i si us ha servit d'ajut, ja dic, teòricament és un tema que abans de final d'any estarà publicada ja de forma oficial, i si us ha servit d'ajut, doncs agraït, i ja dic, a disposar per qualsevol cosa addicional que pugueu precisar. Moltes gràcies, Gerard. Jo crec que ha sigut molt interessant i que aquest últim apartat així de resoldre dubtes, que és el que realment interessa, no? Que les empreses sempre tenen, cadascú té la seva problemàtica i que si es posa en comú ajuda molt, no? Jo crec que aquesta eina que heu presentat, que és molt interessant, que pot ser molt útil per a les empreses i marca una mica cap a on anem també nosaltres com a cambra, no? Perquè som oficina Celera Pime i estem apostant per això, pel tema de la digitalització, pel tema de l'automatització, que és també una mica el que és aquesta plataforma, no? Per facilitar les coses i reduir costos. Correcte. I tenir control. Penseu que, a més, això implica molt més control, tot i que pugui pensar-se que ja hi ha suficient control amb una gestió manual dels documents o de les dades. Al final, una digitalització, no parlem del Clover, sinó digitalitzar una companyia o els processos interns també aporta molt més control, ja no per auditories posteriors i per optimitzar costos, sinó també un control real de la traçabilitat. Al final estem manegant dades i informació, que tot el tema tal com està avui en dia, lògicament, tenir un control de tot això estalvia una quantitat de costos amagats importants. Molt bé, moltes gràcies, doncs. I als participants dir això, no? Que avui us faré arribar la mateixa presentació que us ha fet el Gerard, amb els seus correus de contacte per si han quedat alguns dubtes i ho podeu acabar de parlar entre vosaltres. D'acord? Molt bé. Gràcies a tothom i gràcies, Eva, per l'oportunitat. A vosaltres. Bon dijous, que vagi bé. Fins la propera. Adéu.